Bon dia a tothom i benvinguts en un edifici emblemàtic. Avui ens trobem al Mercat Municipal i m'acompanyen per fer aquesta entrevista la regidora de Promoció Econòmica, Cristina Aymerich. Què tal? Molt bé, gràcies. I el cap de Promoció Econòmica i Comerç, Xavi Ramon. Què tal? Hola, bon dia. I per començar aquesta entrevista, m'agradaria que m'expliquéssiu on ens trobem exactament aquí sentats. Doncs ens trobem ja al mercat per primera vegada, entrant les càmeres i fem aquesta entrevista. Esteu a l'interior del nou mercat, diguéssim, municipal i doncs per fer-vos una miqueta la presentació del que seran les 12 parades i el supermercat, que serà tot a l'interior d'aquest mercat. És a dir, en aquest mateix edifici s'hi troben 12 parades, un supermercat, i dins d'aquestes parades què ens hi trobarem? Quina és la varietat que hi podrà haver en aquest mercat? Doncs hi ha un mix comercial, que això sortirà avui, perquè avui estem aquí perquè surten les bases d'aquesta licitació. Llavors, hi ha un mix comercial de tot el que tindran aquestes 12 parades i, a més, tindrem un supermercat que complementarà aquesta oferta de l'interior d'aquest supermercat. Xavi, porteu, entenc que mesos darrere d'aquest edifici que ha de ser emblemàtic i que ha de simbolitzar també el cor comercial de Lloret de Mar. Què us imaginàveu quan vau començar a treballar sobre aquest projecte o què us agradaria que fos el dia que s'inauguri? A veure, més que mesos ja fa anys, perquè hem de recordar que tot això comença amb l'antic mercat municipal, van acabar les seves concessions, es va fer una pròrroga precari i es va encarregar un projecte nou de mercat. Un mercat que ha de ser un mercat modern, un mercat que ha de donar resposta a les noves tendències de compra i un mercat que introdueix, a diferència del mercat tradicional que antigament havíem tingut, novetats. Quines són aquestes novetats? Bàsicament, dues. Un seria la introducció de la restauració, és a dir, en aquest mercat no només podràs venir a fer compra al detall, sinó que a més podràs degustar-la, és a dir, podràs anar, per exemple, a una parada de carn, podràs comprar, si vols, un entrecot, però també podràs tenir la possibilitat de dir-li aquest entrecot que m'agrada, prepara-me'l, que el podrem menjar en les diferents taules que tindrem aquí distribuïdes precisament per poder-ho degustar. Això seria una part. I l'altra part és la de que volem que el mercat de Lloret sigui un nou referent turístic. L'antic mercat vivia d'esquenes al turisme, a Lloret tenim 1.300.000 visitants l'any i creiem que és una oportunitat que no podem deixar escapar i aquest mercat nou, modern, que introdueix aquesta restauració serà un element clau per la modernització i aportarem un nou element que serà fonamental. O sigui, perquè m'ho pugui imaginar, estaríem parlant com un petit Mercado de Sant Miguel de Madrid o una petita boqueria. Sé que les comparacions són odioses, però diguéssim que la línia aniria per aquí. Aniria per aquí, o sigui, és la innovació aquesta d'habilitar les 12 parades, però a més que tingui també degustació, aquesta part de que hi hagi una part de restauració, sobretot de cares als mesos d'estius, on puguin potenciar aquest atractiu. Hi haurà taules i cadires per totes les zones comunes. A més, la idea també és també posar taules i cadires en aquest carrer que ja no quedarà obert als cotxes, sinó continuarà sent peatonal. Llavors, és dinamitzar amb aquesta línia aquest nou producte de mercat municipal. Dins d'aquestes parades entenc que hi haurà un servei de bar-restaurant i dins d'aquestes parades també s'hi trobarà tot tipus de comerç o d'alimentació, no? És a dir, has parlat de carn, m'imagino que també es contempla peix. Què més s'hi podrà trobar? A veure, nosaltres en tot moment hem estat assessorats per l'Institut Municipal de Mercats de Barcelona, que és una entitat de l'Ajuntament de Barcelona i que està reconeguda com a segurament una de les entitats del món que més en sap en tema de mercats municipals. És a dir, si obren un mercat a Tòquio, segurament demanaran assessorament a l'Institut Municipal. Per tant, el que hem fet ha sigut elaborar un mix comercial dimensionat a un mercat com aquest, que serà un mercat, diguéssim, d'unes dimensions més aviat petites, però que ha de donar servei a tot, i aquí tindrem totes les categories comercials, és a dir, tindrem el que és fresc vermell, que és tot el que té a veure amb les carns, el fresc blau, és a dir, tot allò que té a veure amb peixos, mariscs, etc.
tindrem el que en diem groc, que seria, per exemple, aquesta parada de bar, i també tindríem el verd, fresc verd, que seria tot el que són fruites i verdures. Per tant, el que intentem és tenir un mix comercial el més divers possible i, sobretot, dimensionat en aquest mercat i amb aquesta vocació que estem dient també que puguin donar aquest producte, oferir aquesta restauració, no? Darrere nostra, vostra, teniu un roll-up que posa "Vols sortir amb mi, Mercat de Lloret". Què vol dir aquesta campanya? Doncs aquesta és la nova campanya. Com apostem molt pel tema del mercat, doncs sortirà avui. Conjuntament, durant aquests dies també heu pogut veure com des de l'arxiu s'ha treballat amb fotografies en blanc i negre del que era l'antic mercat a Lloret fins a la transformació d'avui en dia. I llavors tothom que segueixi aquesta comunicació a través de xarxes socials, també tenim el Facebook, l'Instagram, llavors sortirà fins ara, el dia d'avui, el tema de també les novetats de la licitació i les bases, qui vulgui obtenir una parada dins del mercat. A més, també comunicarem el tema de les portes obertes. Llavors, algú que vulgui estar interessant a obtenir una parada, que també la pugui veure, que pugui estar aquí a l'interior com vosaltres i que pugueu conèixer totes les novetats a través d'aquesta campanya, que és molt xula. Aquesta de "Vols sortir amb mi" està veritat molt bé. Com molt bé diu la Cristina, avui és un dia, diguéssim, segurament un dels dies més importants d'aquest mercat de Lloret, perquè avui és el dia en què es publiquen les bases d'aquesta licitació de les parades. Durant 2 mesos, les persones i empreses que estiguin interessades en poder concórrer en una d'aquestes 12 parades, avui és el dia que ja, diguéssim, ho fem públic i aleshores ens ha semblat fer-ho d'una manera diferent al que són habitualment les licitacions de l'administració pública. Ho fem a través d'aquesta campanya. Segurament no hi ha hagut cap licitació municipal que sigui d'aquesta manera, perquè ens sembla que aquest mercat ha de tenir un aire totalment diferent, més fresc, més modern, i la licitació no pot ser diferent. Doncs, si us sembla, anem a centrar-nos en la licitació, que també és important, i per tots aquells que ens estiguin veient. Surt, com molt bé diu aquest roll-up, d'uns 9.221 euros, 35 anys meravellosos, imagino que refereix als anys de concessió. De les parades i 25 anys al supermercat. Molt bé. Compartida amb 12 companys més, els paradistes, parades on es podrà menjar i beure. Anem a concretar, és a dir, el preu de sortida d'aquestes parades com anirà? Totes valdran el mateix import o com s'ha fet aquesta licitació? L'import s'ha fet en base als metres quadrats. Cada parada té uns metres quadrats diferents. La més petita ronda els 18 metres quadrats, la més gran ronda els 24 metres quadrats, i aleshores hi ha un preu metre quadrat, i per tant això vol dir que la parada més petita, aplicant el preu metre quadrat, són aquests 9.221 euros, que és per 35 anys de concessió i que també inclou un magatzem. Totes les parades tenen, a part del que és, diguéssim, la parada pròpiament a la venda, té un petit obrador, precisament per poder treballar amb aquesta restauració, etc., i un magatzem que també està annex. Per tant, el preu, diguéssim, més econòmic, per dir-ho d'alguna manera, seria aquests 9.221 amb 65 que diu aquí en el... És el preu de sortida. Correcte, que es paga només un cop per obtenir aquesta concessió. Serà una subhasta, entenc. Correcte. S'haurà de presentar un projecte on m'imagino que també hi haurà requisits estètics. Correcte, de proximitat, perquè volem que aquest mercat... Estem fent molt de... Veureu, quan pugueu llegir amb deteniment el plec, veureu que li donem molta importància a tots els temes de sostenibilitat, quilòmetre zero, producte de molt de qualitat, certificat... És a dir, per nosaltres és important que el mercat ofereixi un producte de molta qualitat i que sigui diferencial. Després d'aquesta licitació també hi haurà, entenc, uns cànons, oi? Sí, més que cànon, taxes. Sí, és a dir, hi ha aquest cànon inicial que comentava la Cristina, la regidora. I que són per 35 anys un cop. Correcte, que és un únic cop, i després les diferents taxes de despeses generals, de clavegueram, d'escombraries, com pot tenir qualsevol altre negoci de Lloret.
també hi ha unes aules que també s'han, a part d'aquestes 12 parades i el supermercat, que són aules que s'obriran també a tots aquells que vulguin fer un show cooking gastronòmic. També, si no m'equivoco, vam parlar de l'escola d'hostaleria, que podria també combinar el mercat. Tenim més equipaments, a part de les 12 parades i el supermercat, hi ha una sala polivalent i, a més, el motor, diguéssim, del mercat i el que confiem, i segurament serà tot un èxit, és l'aula gastronòmica, que aquesta estarà dotada de mobiliari i estris ja per fer tot el tema de degustacions. I aquí el que farem és moltíssima promoció a través de Lloret Turisme, a través de l'Ajuntament, perquè aquest motor, o sigui, l'aula gastronòmica, tingui vida durant tot l'any, fent presentacions de productes, fent cuines en directe, show cooking, i fins i tot tenim al costat de l'aula gastronòmica com una mena del tei que dona per fer mig concerts de jazz i això, que tingui sobretot molta vida, molta activitat durant el dia a dia. Veiem l'estructura, veiem que s'ha avançat molt. Ha canviat, Ha canviat. Ha canviat moltíssim, Tenim més il·luminació natural, que això també és important. La pregunta és quan està prevista, diguéssim, l'obertura del mercat? Doncs no anem amb presses, volem que sigui una cosa ben feta i amb cara i ulls. Llavors el que sí ens queda pendent és renovar tota la vorera de Verge de Loreto. Llavors ens volem esperar a que acabin també totes aquestes obres. Aquí a l'entrada del mercat trobem ara mateix una placeta que la volem reformar i que tingui un caire més verd, donar-li aquest atractiu, que és l'entrada al mercat. Llavors, entre que hem de treure les licitacions i a veure quins seran els nostres companys de viatge, segurament el mercat estarà inaugurat de cares al març de 2026. Per què? Perquè moltíssima gent ens han demanat que aquesta licitació se la vol mirar amb calma, tranquil·litat i així, i hem fet el plaç màxim per a aquesta concessió. Llavors, març 2026, focalitzem la inauguració d'aquest mercat. Es preveuen aparcaments a prop del mercat o en el mateix mercat pels clients? Sí, tenim un pàrquing a sota, que ara també hem de fer acondicionar tota la rampa, acondicionar tots els aparcaments, lavabos a l'interior i tal. Llavors, hi ha 2 plantes d'aparcament també pel mercat. Sí, hi ha la P-1, que nosaltres li diem, que és una planta que serveix d'aparcament, però que serveix també de moll de càrrega i descàrrega pels propis paradistes, i una P-2, que té una 70ena de places d'aparcament, que serà d'ús exclusiu pels clients del mercat, perquè precisament el que volem és facilitar al màxim, i més amb un edifici que es troba situat al casc antic de Lloret, poder afavorir al màxim que la gent pugui arribar amb el cotxe, aparcar, comprar tranquil·lament o prendre alguna cosa i poder marxar. 2 mesos a partir d'avui per presentar les sol·licituds, la licitació, i a més, dintre d'aquest període de 2 mesos, entenc que es podrà visitar abans de poder entrar a licitació, per saber si vull optar a una parada o una altra. Correcte. A partir d'avui tothom podrà consultar el que val una parada dins del mercat, i si algú vol conèixer el mercat, les parades i tal, que hi vagi a l'edifici de promoció econòmica que el tenim aquí al costat, o pot enviar un e-mail a promoció@lloret.cat o trucar-los, però el que farem és facilitar, si més no, a tothom que vulgui conèixer el mercat, la part interior, que vingui a visitar l'aula gastronòmica, la sala polivalent. Ara ensenyarem, o sigui, això serà un aparador diari d'ensenyar a tothom el que serà el mercat. I moltes ganes de veure'l ja tot a punt i amb aquestes parades gastronòmiques que heu comentat. No sé si voleu afegir algun detall més important. Volem afegir que hi ha una coberta amb il·luminació de LED, que també, igual que els edificis municipals, com és el teatre i l'Ajuntament, la seva façana canvia de color i tal, tenim una coberta molt innovadora que amb il·luminària LED li donarà molta vida. Canviarem de color per certes campanyes o, per exemple, quan sigui contra el càncer o coses així, canviarem del color la coberta. I a més que també hi ha una digitalització preparada per posar tot el que és la cornisa del mercat amb televisions LEDs i càmeres i tal, o sigui que és un projecte... Perquè es pugui veure també què hi passa fora, no? És a dir, què hi passa dins des de fora, entenc? Sí, correcte, és a dir, per exemple, aquesta aula gastronòmica que comentava la regidora de 120 metres quadrats, estarà totalment equipada amb un equip audiovisual que permetrà no només que la gent que està dins de l'aula
pugui veure què passa, sinó que des de la sala de vendes també es pugui veure. A més, aquestes pantalles estan totalment equipades per poder fer promocions i poder, fent un símil seria una miqueta, ara quan veus els partits de futbol, les pantalles aquelles que hi ha al voltant del camp, que fan promocions, etc. I per tant, això també ha de ser un element dinamitzador d'aquest mercat i singular i innovador com ho és tot. I l'horari comercial del mercat, quin es preveu? Aquí nosaltres tenim un reglament aprovat que preveu inicialment quin serà aquest horari. El que tenim clar és que serà de matí i tarda i una vegada hàgim adjudicat les diferents concessions, evidentment està prevista una reunió amb tots aquests nous concessionaris per acabar de tallar i de tancar aquest horari definitiu. Però el que sí que està clar és que ha de ser un mercat del segle XXI i que doni resposta a les noves tendències en consum. I això passa irremediablement per tenir obert als matins, però també a les tardes. Imagino que moltíssima gent interessada que ja us haurà preguntat sobre com ho poden fer. Doncs sí, no parem de comercialitzar aquest mercat, ha tingut moltíssimes visites, fins i tot hem fet trobades amb els diferents gremis i tal, però és cert que ara ja t'ha parat tothom per al carrer i escolta, però el mercat i tal, o sigui, ara la gent està començant a preguntar moltíssim pel mercat i és avui que ja han de consultar aquestes bases de concessió, però moltíssima gent preguntant per ell. Serà interessant que la gent també que vulgui licitar tingui aquest xip, que serà un mercat diferent, obert, amb tast i que hi passaran coses més enllà d'un mercat tradicional com el que estàvem acostumats. Correcte. Sí. Nosaltres estem molt il·lusionats perquè és un projecte nou en el sentit que mai a Lloret s'havia fet una cosa així, que creiem que té un potencial molt i molt gran i el que sí que tenim clar és que serà referent, és a dir, a Catalunya mercats com el que serà aquest de Lloret, el nou mercat de Lloret, no n'hi ha. I per tant, en aquest sentit, anem un pas endavant i ens sembla que és una cosa que és molt important i nosaltres estem molt il·lusionats i creiem que la gent també ho està. És a dir, per lo que deia una mica la regidora, és a dir, la gent ens pregunta molt, s'adreça molt al departament, cada vegada que ens reunim amb algú, tothom, i per tant, ostres, jo animo la gent també a que consulti, pregunti i que és un... Que vinguin a veure'l, que vinguin a conèixer-lo. Xavi Ramon, cap de Promoció Econòmica i Comerç de l'Ajuntament, gràcies per aquest temps i per explicar-nos com serà aquest projecte de mercat. Moltes gràcies a vosaltres. Cristina Imàric, regidora de Promoció Econòmica, gràcies també per obrir-nos les portes d'aquest mercat que fa temps que s'hi treballa i que esperem que aquest primer trimestre de 2026 el puguem veure ja ben a punt i guarnit. Segur. Gràcies a vosaltres. Doncs ja ho veieu, a partir d'avui s'obren les bases per licitar a una de les parades o al supermercat d'aquest mercat municipal. Teniu 2 mesos per presentar aquest projecte i amb Fitel Televisió esperem que sigui un èxit i seguirem ben de prop l'evolució d'aquest mercat fins al dia de la seva obertura. Moltíssimes gràcies i bon dia.